y os tenemos presentes en nuestras oraciones. Ante Dios, yo soy el Señor, no n'hi ha d'altre. Perquè estimem Jesús, volem col·laborar en la seva obra de salvació, anunciant la seva persona i el seu evangeli. I ho farem treballant, estimant, pregant i compartint. Perquè tot el món es renovi a la veritable font de vida i benedicció. Para que todos aquellos que trabajan en bien de la paz y la fraternidad. Que el Senyor ens ajudi a prendre major consciència de diocesaneïtat. En primer lloc, amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols. Enfortiu amb la fe i amb la caritat la vostra Església que encara